L'editorial F2 ha publicat el llibre Caldes de Malavella desapareguda. Marc Martínez i un servidor, Mateu Ciurana, hem fet la selecció d'imatges del seu extens fons i hem escrit els textos, comptant amb un pròleg que ens ha fet l'escriptor Rafael Nadal. I és un recull meravellós de fotografies antigues de Caldes, moltes d'elles proporcionades per veïnes i veïns. Es tracta d'un llibre més petit, més manejable, però molt ben editat, més petit que aquella gran obra que és l'Abans de Caldes. Això vol dir que n'hi hauria d'haver un gairebé a cada casa del poble. El presentem el dissabte dia 17 a les 12 del migdia al pati de la biblioteca i esteu totes i tots convidats. Em sembla que és una magnífica obra, molt ben editada i que serà un tresor per casa vostra.